Al sector li demano que ens donguin el vot de confiança per poder demostrar que junts sumem i junts puguem ser molt més competitius i anar molt més enllà. Catalunya, per tal que sigui un referent en el sector financer, ha d'aprofitar totes aquestes noves tendències que s'estan portant a terme en el sector. És a dir, estem parlant de temes de tecnologia, estem parlant de temes de sostenibilitat, estem parlant de temes fins i tot relacionats amb el que són l'aplicació de temes conductuals, no? Per analitzar quin és el comportament de la demanda. I aquí hi ha molt de camp per córrer. Aquí, doncs, potser amb el que serien temes financers tradicionals, ja per un tema d'escala, per un tema d'història, potser no hi podem entrar, però amb totes aquestes noves tendències sí que tenim camp per córrer i realment podem començar a tenir avantatges competitius. Al sector financer li demano responsabilitat i compromís amb les persones i amb el planeta per fer de les finances una eina per al desenvolupament social, econòmic i empresarial. Realment, el sector financer català té un repte molt important en els pròxims 5-10 anys en quant a modernització i digitalització de les seves eines de financiació. Doncs el sector jo espero que sigui molt més potent que ara. De fet, per això hem creat el clúster, no? I jo crec que tenim les eines i tenim la base per poder aconseguir-ho. Perquè Catalunya fos referent en el sector financer, crec que és molt important, primer de tot, que ens ho creguem, que podem ser-ho. Segona, que aconseguim atraure aquest talent, que aconseguim atraure aquestes empreses, que aconseguim sumar amb aquestes empreses i junts poder sortir fora i ser aquest referent. Bueno, crec que el sector ja fa temps que està en una dinàmica de transformació i en 5 anys segurament veurem molts canvis. Un dels canvis serà en quant a accentuar els objectius amb propòsit i després, en quant a mitjans, lògicament, la digitalització està afectant en positiu perquè dona moltes oportunitats per transformar el sector. Iniciatives com la d'avui. Jo crec que el Barcelona Finance Cluster és una mostra de lo que ha de ser el futur d'una plaça com Catalunya. Col·laboració público-privada, compromís, coneixement i empenta per desenvolupar projectes de país i que ajudin a desenvolupar el sector com serà la feina que farà el Barcelona Finance Cluster. Doncs el valor afegit a futur, al final de què aconseguim com a clúster financer, jo crec que evidentment quanta més massa crítica tinguem millor, si hem de ser moltes empreses associades que generem molt impacte econòmic i al final aquest impacte econòmic els diners mouen el món, amb la qual cosa aquest impacte l'hem d'aconseguir amb moltes empreses aquí a Catalunya que es nodreixin d'aquests recursos financers i que treballin per fer una transformació del sistema econòmic cap al sistema econòmic que necessitem. En un futur podríem valorar que aquesta feina que estem fent és efectiva, doncs si realment veiem que se'ns té en compte a nivell internacional, si realment Catalunya és un pol d'atracció de talent, és un pol d'atracció d'empreses, de centres de formació, que realment, quan algú en qualsevol lloc del món vulgui pensar en finances, tingui Catalunya com una de les seves referències. Bueno, no és fàcil perquè és un tipus d'activitat que acostumen a fer falta potser més valoracions qualitatives que quantitatives, però jo crec que el que deia el que demana la societat, doncs segurament la inversió en propòsit i aquí, en concret en el sector del capital risc, els fons de capital risc es classifiquen en funció de la seva orientació amb el propòsit i és possible que veiem molts més vehicles adreçats a mesurar aspectes d'impacte de les inversions. A mi m'ha agradat molt la visió que s'ha donat de la formació financera. Diguéssim, no hem de fer una formació financera que també per les empreses, per als directors financers, d'alt nivell, sinó sobretot de baix nivell, a nivell de la gent de peu i fins i tot a nivell familiar. Això és el que realment m'ha impressionat més. Potser és l'interès propi amb l'educació financera. Precisament Caixa d'Enginyers ahir va inaugurar la primera càtedra d'Espanya de Salut i Educació Financera, juntament amb l'IEF i la UOC, i per tant aquest és un dels eixos que crec que serà més important i que ens ajudarà més
a desenvolupar el sector en la nostra societat.